Avui donem per tancat el cicle de Petita des de casa amb Allà on viuen els nostres de Moris Sendak i editat per Calandraca. Us estem molt agraïts pel vostre suport tot aquest temps i esperem seguir-vos veient pel barri i per la llibreria. Ens veiem aviat! Allà on viuen els monstres, de Moris Sendak i editat per Calandraca. Aquella nit, en Max es va disfressar del llop i va fer una pila de trapelleries. Però moltes trapelleries i molt grosses, de tota mena. I la seva mare li va dir: «Max, ets un monstre!» I en Max li va contestar: «Et menjaré!» Així que la seva mare el va enviar a dormir sense sopar. I en Max se'n va anar molt enfadat cap a la seva habitació. Aquella mateixa nit, a l'habitació del Max, hi va aparèixer un bosc. Van començar a aparèixer-hi els arbres. I aquell bosc es va fer més gran, va créixer molt. I de cop i volta va créixer fins que en penjaven heures, lianes, i les parets es van convertir en tot un món obert que l'envoltava. I de cop i volta va aparèixer un oceà i un vaixell per ell tot sol. I el Max va començar a navegar durant dies i dies i dies i dies, entre onades i onades. I setmanes després, gairebé durant un any sencer, va arribar allà on viuen els monstres. Quan en Max va sortir del vaixell, va veure els monstres que hi vivien. I tots els monstres van bramar amb les seves grans bauasses terribles, i van fer cruixir les seves dents terribles, i van fer girar els seus ulls terribles, i van mostrar les seves urpes terribles. Fins que en Max va dir: «Ja n'hi ha prou!» I els va amansir amb un truc de màgia. Mirant-los al fons dels seus ulls grocs sense ni tan sols parpellejar, i els monstres es van espantar molt, i li van dir que ell era el més monstruós de tots. Va ser llavors quan van fer que en Max fos el rei dels monstres, el rei de tots els monstres. I ara, va cridar en Max, que comenci la festa salvatge dels monstres! I van dansar sota la lluna, saltant i grimpant amb les seves urpes ferotges, els seus ulls grocs. I van grimpar pels arbres, s'ho passaven tan bé. Com que en Max era el rei, l'aclamaven. «Ara, pareu!», va dir en Max cansat, i va enviar els monstres al llit sense sopar. I en Max, el rei dels monstres, es va sentir sol i tenia ganes d'estar amb algú que se l'estimés més que cap altra persona del món, com ho feia la seva mare. Llavors, de l'altre costat del món, li va arribar una oloreta. Era l'olor del sopar acabat de fer. I llavors va deixar de voler ser el rei dels monstres. Però els monstres li suplicaven: «Sisplau, no te'n vagis, que et menjarem, t'estimem moltíssim, Max, no ens deixis sols!» I el Max va dir: «No, me'n torno a casa!» Els monstres van bramar amb les seves bauasses terribles, i van fer cruixir les seves dents terribles, i van fer girar els seus ulls terribles, i van mostrar les seves urpes terribles. Però en Max va pujar al seu vaixell i va dir adéu amb la mà. I de nou va navegar gairebé un any sencer, durant setmanes i setmanes, durant dies i dies, nits i nits, fins a tornar a la seva habitació, on va trobar el sopar calentet esperant-lo.